I Àrreu era un poble molt unit, molt guapo, perquè tothom col·laboràvem amb tot. Jo vaig sentir que es faria la carretera també en aquell temps. De tota manera, estàvem molt bé i érem feliços, estàvem bé, allà a Àrreu. La volia la carretera com tothom d'Àrreu. Tan tontos no en som, en aquesta casa. Llavors l'un no se podia veure amb l'altre, i allò era un mal viure. La gent llavors va començar a pensar que allò era un minador i van començar també les amenaces. Que aquí mos van posar foc. No són coses molt greus, aquelles. Aquelles no s'obliden mai més.